Hola companys i companyes, vaig ensenyar-vos a instal·lar el Chrome així en lliures. Mireu, hem de buscar això així, però per si no el teniu vosaltres així fora, que sapigueu que si apreteu així i així on fica busca, fiqueu ZERO, teniu així el 0%. D'acord? I quan esteu així, busqueu així Chrome, allà dalt, perquè així podrem entrar a diferents perfils. Mira, està així. Veieu? Internet, Chrome. Instal·la. Ara acceptem la llicència. S'està instal·lant. I ara una vegada estiga instal·lada, venim així i la podrem treure així per a tindre-la disponible en la barra d'ací sense problema. Entrant així, buscarem el Chrome, l'arrastrarem així i es quedarà ja fixa. Ara ho farem. Ja està instal·lat. Vinc així i puc buscar així dalt Chrome. Ja m'apareixerà, l'arrastre així baix, sense soltar, i ja tinc així col·locat el Chrome i puc fer servir els meus marcadors i tot. Jo el fico ahí com a predeterminat i les estadístiques li dic que no. Personalment a mi m'agrada així. Veieu, la primera vegada que entrem, iniciar sessió, jo ara, per exemple, entro en el meu mòbil, el meu usuari, la contrasenya, em diu si vull sincronitzar, li dic que sí, endavant, li dic el Google com a predeterminat de buscador, defineix, i ja està. Li dic que no active aquesta funció de privadesa d'anuncis, i amb això li dic el mes, entesos, i ja ho tinc. Ja tinc així disponibles tots els meus marcadors a cop de clic, i ja està. Quan tenim una pàgina web, per exemple, imagineu-vos que tinc la pàgina web Google, o mira, el Gmail, i vull tindre la barra esta, he d'anar així dalt, ficar adreces d'interès i llistes, afegeix aquesta pestanya, i quan l'afegisca li fico el nom així, per exemple, per dir alguna cosa ràpid, fet, i ja m'apareix així el que si vull canviar el nom, botó dret, canviar nombre, i li puc canviar el nom com vulga en editar, ho puc canviar. Després, si vinc així i aprete botó dret, crear carpeta, veus, crear carpeta, afegeix una carpeta, i li fico la carpeta RRR o quart A, quart B, que tinc així. I si vull agafar això d'ací i col·locar-lo així, sense soltar, li fico així, i ja està. Tinc així per carpetes organitzats els meus marcadors per accedir directament a tots els recursos que jo vulgui. Veus? Així tinc jo coses dels primers dies, tot organitzadet, una manera d'organitzar fàcil, i amb això puc instal·lar el Chrome en lliurex d'esta manera i tindreu disponible per a sempre. Espero que vos servisca. I ara deixeu-me que continuï amb un problemon, que és que amb aquests ordinadors nous, com vam dir, el que passa és que el temps, pot ser 40 minuts, pot ser mitja hora, depèn de com estigui configurat, ens torna a aparèixer això. Una vegada entrem, el tenim que no el toquem l'ordinador, passa una estoneta i a tornar a escriure la contrasenya. I clar, això podem evitar-ho d'una manera, que és la que jo us vaig explicar ara mateixa. Així és que vaig entrar aquesta vegada, però espero que ja no m'ho demanes més fins que apagueu l'ordinador. I això com es fa? Doncs estic així en l'ordinador de la companya de música i vaig a ensenyar-vos els passos a seguir, d'acord? Què passa? Que el primer pas dona a entendre que ja està solucionat, però no està solucionat, per això necessitem dos passos extra, són tres passos. Anem a seguir-los a poc. Mireu, en primer lloc, vos conte que per a buscar qualsevol cosa de la configuració de lliurex, molta gent no ho sap, però simplement fent clic així al mig de la pantalla, en qualsevol lloc, no? Fas clic per a situar l'ordinador que està així, i si jo ara busco qualsevol cosa, automàticament m'apareixerà així la barra de cerca. Per exemple, jo vull ara anar a l'apartat d'estalvi d'energia. Jo directament, sense fer res més que fer clic així al mig, escric estalvi, i ja m'apareix així la configuració directa estalvi d'energia, que és on vull anar a fer clic. Faig clic i tinc això. Què he de fer? Així tenim amb alimentació l'elèctrica, l'alterna, amb la bateria i amb la bateria baixa. He de cerciorar-me que així on posa estalvi d'energia de pantalla, veieu? Ho lleve, i suspèn la sessió, ho lleve. I ja està llevat. Després, amb la bateria, també cerciorar-me que això estigui llevat, que en el meu cas automàticament ja estava, i amb bateria baixa exactament el mateix, aquests dos tics llevats.
D'esta manera, en principi, no ho farà. Però clar, dius, molt bé, vinc així, li dono a aplicar i ja estarà arreglat. Molt lògic, ja no ho farà més. Doncs sí que va fer-ho més. Per què? Perquè, com vos dic, falta un tercer paràmetre a canviar, que és una altra vegada, faig clic així al mig, l'escriptori de llibres, i és clic bloqueig de pantalla, que és l'altra configuració que he de fer. Bloqueig de pantalla, vinc així, aprete, i ara, així veieu que hi ha dos tics que diu bloqueig automàticament la pantalla després de 45 minuts i després de despertar-se. Jo llevo el primer, llevo el segon, i una altra vegada li dono a aplicar, ja està aplicat, i ja puc tancar, i ara sí que sí, ja no em trobaré 30 minuts, 40 minuts després de no tocar l'ordinador amb torna a posar l'usuari, torna a posar la contrasenya, que hem fet tot això per evitar-ho. Ja estarà sempre així, i quan jo vull apagar-lo, l'apagaré manualment, sense problema, i ja està, i no se'm bloquejarà ni se'm suspendrà per qüestions d'estalvi d'energia ni de bloqueig de pantalla. Espero que us sigui de molta utilitat. Una abraçada. Aprofito per a comentar també que en la primera part d'estos vídeos vaig comentar que l'aplicació de YouTube no funcionava, i no res, ara que sapigueu que ja funciona, que consideré ja ho arreglat automàticament i puc ficar a buscar el que siga sense problema i funciona totalment a la perfecció. I per últim volia comentar-vos que tot i que sabem que això funciona com un mòbil i faig així i tinc més pantalles, que puc organitzar-me millor les meus icones i tal, jo per exemple si vull ara agafar les aplicacions i vull treure per exemple el calendari, sabem ja com es fa això, que ja ho vam comentar, així. Però, per exemple, si ja no em deixa posar-ho, ja no hi ha lloc. I dius, ostres, el tinc ja ple i vull ficar-ne més en aquesta pantalla principal. No puc. Doncs mireu, això és com un mòbil. Si mantens apretat, mous, mira, si al costat també em deixaria, no sabia jo. I així, també, ahí tinc més espai. Però igualment, si mantinc així sense soltar i solte dins, em crea una carpeta i també em permet editar el nom. I posar-li, per exemple, m'invento una PPP, per exemple. I li dic que hi ha així, i ja tindria la carpeta creada així, amb les dues aplicacions, per si vull classificar-me-les. Seria una manera. I si després vull desfer-la, el mateix, l'agafé, trac fora, col·loque, i ja se'n queden individuals, com podeu comprovar. I amb això m'acomiadaré del tot. Espero que vos servisca. Una abraçada molt forta.